així estic, a la platja. Bé, o això és el que jo pensava, que anava a la platja d'Onda, però així només veig que pims. Ara la pregunta és, Onda té platja? Bé, el cas és que jo no la trobo per cap lloc i he quedat amb una colla de xiquets i xiquetes del Club Sargantana Aventura d'Onda perquè m'ensenyen a fer caiac. Però primer hauré de trobar la platja on he quedat amb ells. Ai, així estan. Hola, colla! Hola, Ui, clar que arribe tard, és que m'heu pres el pèl. Jo estava buscant una platja i això és un embassament, no? Sí. És un embassament, però nosaltres li diem platja perquè és una part de platja però en aigua dolça. I no te piquen els ulls. Onda té platja entre muntanyes. Molt bonica en color turquesa. A veure, colla, què necessite per a fer caiac? Laia, necessites un caiac. El segon que necessites una pala. Oh, yeah. Laia, i tercera, per a no ofegar-te, un xaleco. Com? Un jupetí? Això vol dir que podem caure a l'aigua? Primer que vull saber és, heu fet caiac alguna vegada? No! N'hi ha de tot, sí i no. A veure, tu has fet caiac? Jo sí. Em pots donar algun consell? Sí, el primer de tot, jo crec que el que més necessitaries aprendre seria l'equilibri per a no volcar. Hi ha alguna condició imprescindible que hem de complir? Pues sí, Laia, n'hi ha dos. El primer és que tenen que saber nadar. El segon són moltes ganes de passar-se-ho bé. I concretament, esta colla d'aventurers que hem triat avui tenen les dues qualitats perfectament complides. Són uns especialistes ja en el piragüisme. Doncs ara que jo crec que ja estic preparada, crec que és el moment per anar a pegar una volteta amb el caiac en esta platja tan particular d'Onda. Vosaltres esteu preparats i preparades? Sí! Ostres, Sergio, no avanci! Això com és? Pues mira, lo que tens que fer és pas per pas. Primer una, després l'altra. Primer una, després l'altra. Però hem de fer al mateix temps, Sergio? Tenim que remar igual, perquè si no no avançarem. Molt bé. Doncs vinga, jo crec que ja estic preparada. Pues anem. Adéu, colla! Adéu, colla! Estem superjunts! Sí! A veure, Sergio, però ara com girem? Perquè jo estem així, al mig de la mar, i vull fer coses, no vull estar tot el rato anant recte. Pues mira, si vols girar, li agafes el dret de la pala, aixina, Sí? i vas girant, i pots girar, aixina és fàcil. Molt bé, doncs anem. Va, que jo tinc força. Ah, que girem molt! Molt xoquem! Ah, molt xoquem! Ai, ara què? Mira, és que ara estem a l'aigua d'arriba, mira, que fondo que estem! Ai! Tenim a Lídia aquí que ve en el seu propi caiac, això com és? A veure, Lídia, una pregunta, perquè així com se frena, no se pot parar. Sí, pots clavar la pala i frenes una miqueta, però sí que és veritat que fa una miqueta de aire i sempre un poquito de corrent, però bueno, és un puesto de aigua tranquila i no té més perill que això, de menecer-se una miqueta. Me encanta esto. Està guai, Sí. Hauries de vindre a fer caiac, Això m'agrada. Sí, a mi també, està molt bé. Anna, superguai! Oh, yeah. Uau, colla, quina passada! M'ho he passat superbé, però em fan un mal els braços. És de veres que al principi em costava controlar-lo un poc. Quina sort que estava Sergio per ajudar-me. Sergio, com ho hem fet? Pues mira, ho hem fet bé, la veritat, a lo primer ens ha costat un poquet concordar-nos, però després ja hem tomat més la carrerilla. Sí, hem agafat velocitat i tot, A que sí? Sí. Què és el que més t'agrada del caiac? El agua. Disfrutar en els amics. Ha estat la primera volta i he anat molt ràpid. Quin és el moment de la volta que més t'ha agradat? Quan anava molt ràpid. Al girar, perquè mos hem xocat en Sergi i amb tu.
Com li ho recomanaries a algun amic o amiga de la colla perquè vinga a provar-ho? 1, perquè no te piquen els ulls si te caus. 2, perquè pots estar amb els amics i jugar en el caiac. I 3, perquè si te xoques, a lo millor pots volcar i ja t'has banyat. I com que ens ho hem passat tan bé i sou tots junts i unes cracs del caiac, vos he portat un regalet. Xanan, xanan! Unes motxilles de la colla! Clar que sou de la colla i com que ens ho hem passat tan bé i ha sigut un dia memorable, què vos pareix si ens fem una foto per al record? Vos apeteix? Sí! Perquè també a l'estiu la colla... ¡Como olla!